l'estiu ja s'ha acabat, tot a dormir. Aquest dijous l'Espai Betulià s'ha vestit de gala. Ha estat durant la nit literària on s'ha fet entrega dels Premis Ciutat de Badalona, que reconeixen la tasca de diferents autors en narrativa, narrativa juvenil, poesia i teatre. Un per un s'han anat esvellant els guanyadors. Valoro molt bé perquè Badalona és la meva ciutat i per tant aquest és el premi de la meva ciutat, però també perquè aquest premi va ser iniciat per un col·lectiu al qual jo hi vaig participar fa 26 anys, i és el col·lectiu que va constituir el premi de Països Catalans, Justícia d'Estiu, i això és important en l'època que es va fer, que fa bastant de temps. Es titula Verdera, la muntanya de les relíquies. Verdera és la serra de Verdera, on hi ha Sant Pere de Rodes, i és una obra que passa al segle X, antiga, i per tant molt, molt antiga, i es basa sobretot en una guerra de relíquies i una lluita i uns robatoris de relíquies. És una novel·la d'acció, potser no molt d'acció trepidant, però sí d'una acció on passen coses. Per un escriptor professional, com sóc jo, tots els premis són importants perquè signifiquen el contacte directe, no només amb els lectors, que compraran el llibre, sinó amb lectors més professionals que donen un aval en el llibre i li donen un vistiplau que a vegades els llibres necessiten. La meva novel·la és una novel·la juvenil que tracta sobre el setge de 1714, i per motius i obligacions del guió, els meus personatges han de sortir de Barcelona, del setge, i venir a Badalona. Es titula Guanya la dama. Pot ser un símil d'escacs, i pot ser que la dama guanya, o pot ser que hi ha algú que guanya la dama en una jugada, o pot ser que la dama no tingui res a veure amb els escacs. De tota manera, la figura femenina és la gran protagonista, és un poemari de poemes d'amor, bàsicament. Com que admiro la Carme Guasch, em fa molta, una gràcia especial rebre aquest premi. Bé, la meva obra, més que donar importància a l'argument, el que pretén és ser un símbol i un homenatge a la figura de la dona, i no només a la dona en general, que també, sinó en concret a la dona del poble. El valoro com un honor, és el primer premi literari que guanyo, havia quedat finalista d'altres i em pensava que seguiria mantenint el títol d'etern finalista. Però no, en aquest cas ha anat així i estic molt orgullós, molt. La nit literària conduïda per l'actor Jordi Puig ha estat dedicada a recordar un dels escriptors més grans de la literatura catalana i universal, Salvador Espriu, de qui es compleix el centenari del seu naixement. Aquest reconeixement al gran llegat d'Espriu s'ha fet aquesta nit de la mà de Sílvia Bell i Orestes Gas a la guitarra amb el recital poètic La pell del poeta Espriu. En el llarg esforç de passar la reina damunt el record. Aquests premis són possibles gràcies a la feina de diferents entitats, com per exemple l'Associació Festa Nacional dels Països Catalans, que en el marc de la seva programació viu els seus dies més àlgids aquesta setmana, per exemple també l'arribada de la Flama del Canigó a la plaça de la Vila aquest diumenge. La promoció i atorgament de premis literaris suposa la constatació d'un compromís amb el món literari i, per tant, amb la cultura en general. També ajuden a projectar en positiu a qui els atorga, sigui una ciutat com Badalona o bé una entitat com les que aquí són presents. No en va, el nom de Badalona i el dels seus premis anirà lligat per sempre més a les obres i als autors escollits. És per això que ens veiem legitimats amb el perill de fer-nos pesats i reiteratius, per insistir constantment en que no es rebaixi el nivell de tot allò que envolta aquests premis literaris i aquestes nits literàries. Sobretot pel que fa a la dotació, que esperem que recuperi nivells anteriors quan l'economia ho permeti. I entitats com també Amics del Teatre Zorrilla de Badalona, entre d'altres.
A part de moltes problemàtiques que ens envolten, demano que per part de l'Ajuntament s'enlairi una mica més la cultura i que l'obra que ha resultat premiada pugui ser representada, que al cap i a la fi és del que es tracta.